de supervivència. En moltes ocasions, ni tan sols presenta símptomes, per la qual cosa es fa més que necessàries eines de detecció. Si bé compartim la finalitat de la proposta, sí que em fa la sensació, i veig que no és l'única persona que li ha passat, que s'ha agafat una notícia referida a zones passes i l'han feta extrapolable a la resta de les illes. Sigui com sigui, tota detecció precoç, a banda dels beneficis evidents per a la pacient, ho són també per l'administració, que pot donar una resposta adequada a la seva ciutadania, de manera eficient pel que fa als recursos, perquè la prevenció és la millor política sanitària. Però convé dir que recents estudis realitzats a Noruega i Dinamarca obren la porta a canviar la manera de realitzar els cribatges de manera més selectiva, com també es fan els tractaments, tenint en compte les característiques de les pacients i els seus factors de risc. Què vull dir amb això? Doncs que a vegades, des d'aquest Parlament, entrem en qüestions que només poden valorar els especialistes, però també és evident que fins que no s'acabi de dissenyar aquesta nova estratègia, el millor és seguir fent la detecció precoç, sempre dins la sanitat pública. Per això ens agrada més la redacció de l'esmena feta al punt 2 i agrairíem poder ser acceptada, perquè aquestes propostes que beneficien a la població han de sortir aprovades. I ara em permetran que faci un comentari off the topic. El 14 d'octubre de 1964, Martin Luther King rebia el Premi Nobel de la Pau per haver dirigit una resistència no violenta contra el racisme als Estats Units. Ahir, 14 d'octubre de 2019, la justícia espanyola va fer una passa més per criminalitzar la dissidència. La mateixa dissidència que va fer que el senyor Luther King guanyés el Nobel de la Pau. Una miqueta de respecte estaria molt bé, també. La democràcia és un procés històric que ha avançat mitjançant lluites socials i revolucions polítiques, inspirades pels principis d'igualtat i llibertat, la que no tenc jo ara mateix aquí. Sense aquelles lluites, sense la dissidència, no haguéssim avançat. Això no va d'independència, senyores i senyors. Va de drets fonamentals que afecten tota la ciutadania. Com diuen Oques Grasses, no hi haurà gàbies per a tants ocells. Gràcies. Senyor president. Senyor president. Què passa, senyora Riera? Senyor president, en virtut de l'article 82, qualsevol diputat pot demanar l'observança del reglament en qualsevol moment i nosaltres des del grup parlamentari popular li demanam que cridi a l'ordre en aquests diputats que no s'estan ajustant a el que estem tractant avui a l'ordre del dia en virtut de la seva obligació per l'article 80.4 del reglament i si no li anunciam que nosaltres farem una queixa, com diu l'article 33, a la Junta de Portaveus de demà. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Riera. No comparteix el seu criteri i li recomanaria que llegeixin el llibre de sessions i veurien el conjunt de grups parlamentaris l'ús que fan dels seus ús de la paraula. Ara correspon